Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha elaborat un pla específic municipal per risc durant la jornada electoral. El consistori és pioner a l'Estat en la implantació d'aquesta eina preventiva en cas d'incidents o emergències durant unes eleccions. Els expliquem de seguida, abans el sumari. L'Ajuntament beca dos projectes d'investigació amb 4.500 euros cada un. Es tracta d'un estudi sobre noves aplicacions a productes tèxtils i un altre que agilitza el diagnòstic en les anàlisis de sang. Les donacions de sang a Terrassa cauen un 1% el 2012. A la nostra ciutat fan falta una cinquantena d'extraccions diàries i no s'arriba a les 40. Les instal·lacions del club de futbol Maurina Egara recuperaran la normalitat d'aquí a 2 mesos. Per poder continuar amb la pràctica esportiva, l'Ajuntament ha instal·lat 7 mòduls prefabricats. L'Ajuntament de Terrassa, com explicàvem al començament, presenta el primer pla específic municipal per risc durant la jornada electoral que es fa a l'Estat espanyol. Un pla que recull com s'hauria d'actuar en cas de possibles incidents o emergències durant unes eleccions. L'Ajuntament de Terrassa ha elaborat un pla específic municipal per risc durant la jornada electoral. El consistori és pioner en la implantació d'aquesta eina que preveu l'organització i els procediments d'actuació en cas que es produeixin incidents o emergències en el desenvolupament d'unes eleccions. Aquest és el primer pla d'aquestes característiques que s'ha fet a Catalunya i a Espanya i només s'activarà en situacions de riscos derivats de la jornada electoral, que està qualificada com a activitat multitudinària. L'Ajuntament ha tingut en compte tant el risc especial per les persones com per als béns. En concret, zonifica el territori en funció del risc, des dels col·legis electorals i les seus dels partits, fins a Correus i el mateix Ajuntament. També preveu l'estructura organitzativa i els procediments d'intervenció en cas d'emergència, així com els mitjans i recursos necessaris. A més, té en compte l'organització de grups locals d'auxili immediat a càrrec de personal voluntari i la manera d'informar la població. El Pla Específic Municipal per risc durant la jornada electoral és de redacció voluntària, forma part del Pla de Protecció Civil de Terrassa i es basa en les directrius generals del Pla Bàsic d'Emergència Municipal. La Comissió de Protecció Civil de Catalunya ha notificat a l'Ajuntament l'homologació d'aquest pla, així com de la revisió del Pla Bàsic d'Emergència Municipal i del Pla d'Actuació Municipal en cas d'inundacions. Aquest dijous hi ha ple municipal a l'Ajuntament de Terrassa. Es tracta de la primera sessió ordinària d'aquest any 2013. Es debatran 8 propostes de resolució. El primer ple ordinari de l'any debatrà 8 propostes de resolució. A l'ordre del dia es contempla, entre d'altres temes, el canvi de la representació municipal al Consorci de Turisme, motivat pels recents canvis en el cartipàs municipal, i la dissolució del Consorci Fira de Terrassa. Així s'ha donat a conèixer aquest dilluns en la reunió de la Junta de Portaveus. El Partit Popular portarà a ple 2 propostes relacionades amb la mobilitat, en concret amb l'aparcament. Una vegada més, els populars reclamen la revisió de la zona blava a Terrassa per considerar incorrecte el seu funcionament. També demanen que revisi l'ordenança per ajustar a la baixa les tarifes d'aquest any. L'altra proposta sol·licita crear una comissió d'estudi que valori l'evolució dels preus dels aparcaments soterrats i que s'estudiïn possibles rebaixes i tarifes especials. Pel que fa a Convergència i Unió, presentarà 3 mocions. A banda de proposar la primera que l'Ajuntament impulsi un sistema de masoveria urbana a Terrassa com a alternativa d'accés a l'habitatge, reclama posar en marxa un espai participatiu que permeti informar i debatre iniciatives relacionades amb la nova ciutadania. La proposta també demana que, un cop aprovat el reglament de participació ciutadana, s'endeguin els treballs perquè esdevingui un Consell Municipal de Participació Sectorial. El darrer punt del text vol que s'iniciïn els treballs d'avaluació i conclusions del Pla Estratègic de Ciutadania actual per redactar-ne un de nou i actualitzat. La tercera moció dels nacionalistes reclama al govern de l'Estat que revisi a l'alça l'objectiu de dèficit imposat a Catalunya per aquest any i que no transmeti a les comunitats i administracions locals les exigències marcades per Europa. En aquest punt també pretén donar suport a la modificació de la normativa d'estabilitat pressupostària perquè els ajuntaments sanejats no vegin limitada la seva capacitat de gestió ordinària. El Partit Socialista, per la seva banda, presenta una proposta de resolució reclamant a la Generalitat el pagament dels deutes acumulats al tercer sector i a les administracions locals en matèria de serveis socials i atenció a la dependència. Una altra de les mocions la presentaran conjuntament PSC i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, on rebutgen la llei que regula les taxes en l'administració de justícia. Finalment, totes les formacions presentaran una proposta de resolució conjunta per aprovar l'adhesió al document de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya sobre els valors socials del fet casteller. L'Ajuntament ha lliurat aquest dilluns 9.000 euros als 2 projectes d'investigació universitaris.
Unes beques que volen potenciar la innovació i el talent al campus universitari. L'Ajuntament de Terrassa ha becat dos projectes universitaris d'investigació, un sobre noves aplicacions a productes tèxtils per millorar la qualitat i un altre que agilitza la diagnosi en les anàlisis de sang. Cada alumne s'emporta 4.500 euros per poder desenvolupar el seu treball. Aquest dilluns al vespre, i amb la presència de representants polítics de l'Ajuntament, professors, alumnes i familiars, s'ha fet entrega dels ajuts a la recerca d'estudiants universitaris. Dels 11 projectes presentats, el jurat, format per professors de les 5 universitats terrassenques, han escollit dues propostes que desenvoluparan a partir d'ara. Aquesta és la segona edició d'unes beques que busquen potenciar el campus universitari per la formació, la innovació i dinamitzar l'economia. Un ajuntament com el de Terrassa que, dintre de les seves possibilitats, intenta tirar endavant polítiques coherents per fomentar el talent, per preservar la igualtat d'oportunitats, per garantir que la recerca i la innovació reverteixin en benestar per les persones i desenvolupament econòmic per la societat. Un dels projectes aportarà valor afegit als productes tèxtils, mentre que l'altre millorarà el procés analític de la sang amb un sistema de filtració del plasma. Un simple drap de cuina que no sigui només un producte per netejar, sinó que a més doncs, que tingui la seguretat de que si tu vas agafar l'olla amb aquest drap de cuina sigui resistent al foc i per tant, per exemple, doncs, si cau a la flama, no prengui i no et faci flama. El que estem desenvolupant és un sistema de filtració que a partir d'una goteta de sang extregui el plasma i amb un reactiu doncs, pugui realitzar diferents tipus de tests. Els tests es realitzaran amb menys temps i amb menys cost al darrere perquè hi ha menys gent. I l'altre tema també és que ja bueno, gairebé desapareixen els possibles errors de manipulació. L'acte ha comptat amb l'exposició d'un dels treballs becat en l'anterior edició sobre el disseny d'uns aparells que permeten avaluar objectivament la qualitat òptica. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa ha ajudat a crear més d'un centenar d'empreses al llarg de l'any passat. Són empreses que van rebre l'assessorament de la Cambra i tenien moltes possibilitats de ser viables. La majoria estan relacionades amb el sector serveis. La Cambra de Comerç ha contribuït a crear 116 noves empreses en el transcurs del 2012. A través del servei de creació d'empreses s'ha fet possible que el 32% dels projectes assessorats per la Cambra s'hagin materialitzat en empreses de nova creació, un 13% més que la mitjana d'anys anteriors. Les iniciatives empresarials creades es caracteritzen per tenir un alt valor afegit i un alt component innovador. Estan vinculades, majoritàriament, al sector serveis, on la majoria desenvolupen activitats de consultoria especialitzada i de comerç, a part de serveis relacionats amb salut i oci. Strikepool és una de les 116 noves empreses creades. Es tracta d'un punt de trobada per als aficionats de l'esport i del billar. Els seus impulsors, Marc Codina i el seu pare Alfons, han fet una gran inversió, però pensen que a la ciutat li calia un centre d'aquestes característiques. A més, el club vol fomentar la pràctica d'aquest esport oferint cursos d'iniciació al billar i organitzant campionats a nivell local i català. Dins les seves instal·lacions compten amb diferents taules de billar, a més d'un futbolí i dues dianes. A partir de la idea de negoci, el servei que ofereix la Cambra consisteix en l'assessorament i la valoració de la viabilitat del projecte, la creació del pla d'empresa i el suport en la posterior posada en marxa del negoci. El Banc de Sang de Terrassa ha presentat nova campanya. La iniciativa compta amb el suport del xef Artur Martínez, tot plegat amb la intenció d'incrementar les donacions. I és que el nombre de donants s'està estancant i fins i tot està baixant. El nombre de donacions de sang a Terrassa s'ha estancat. No només això, sinó que l'any passat van disminuir un 1%, quan l'objectiu del Banc de Sang era incrementar-les. En total, n'hi va haver 8.820. Aquesta situació contrasta amb la tendència que hi ha hagut a la resta de ciutats de Catalunya que també tenen un banc fix, on sí que hi va haver un creixement en el nombre de donacions. Cada dia són necessàries una cinquantena a Terrassa. La realitat és que amb prou feines se superen la quarantena. El principal problema que hi ha a Terrassa és el de trobar donants nous i joves. El 2012 n'hi va haver poc més de 800, un increment inferior al de l'any anterior. Sí, aquest és el tema. Nosaltres tenim un donant absolutament fidel, la ciutat de Terrassa té donants molt, molt fidels, i aquests donants són gent de 40 i escaig a 65 anys. Però clar, el PAC o el grup de la gent més jove és la gent que no ve. I donants que s'incorporin per fer aquest relleu generacional tampoc no en tenim. D'alguna manera no estem arribant al target
específic d'aquesta gent jove, no? Potser que a ciutat la gent jove ara en aquest moment està treballant moltes hores al dia, potser per als crios no poden vindre o per diferents raons no es poden bellugar, o nosaltres no som capaços de mobilitzar-los i hem de reinventar-nos una mica per veure exactament com podem aconseguir que aquest personal vingui cap aquí. Per tal de captar nous donants, el Banc de Sang i Teixits de Terrassa continuarà amb les seves campanyes. La propera serà dijous que ve. Tothom qui vingui a donar sang tindrà com a obsequi una degustació de productes autòctons elaborats pel xef del restaurant Capritx, Artur Martínez. Per assegurar-se un lloc, es pot fer la reserva per internet. Fa 3 anys, Terrassa va impulsar la campanya Entorn sense fum a les escoles. La intenció és reduir el fum del tabac als accessos als centres educatius. Ara l'Ajuntament de Girona també s'ha sumat a aquest projecte. La campanya preventiva Entorn sense fum, impulsada per l'Ajuntament de Terrassa a les escoles de primària, ha cridat l'atenció a l'Ajuntament de Girona, que també ha decidit implantar-la al seu municipi. La iniciativa consisteix en la instal·lació de rètols als espais exteriors de les escoles amb l'objectiu de reduir l'exposició al fum de tabac dels nens i nenes de la ciutat. Aquesta campanya pionera s'ha estès a les 33 escoles d'infantil, primària i educació especial de Girona, on ja s'han instal·lat els cartells. A Terrassa, des del maig de 2010, quan es va posar en marxa aquesta campanya en el marc de la commemoració del Dia Mundial contra el Tabac, s'hi han adherit 55 escoles d'infantil i educació primària públiques. Amb la instal·lació dels cartells es pretén conscienciar la ciutadania sobre els riscos que comporta el fum del tabac sobre la salut de les persones no fumadores. Actualment, la llei del tabac no prohibeix fumar en l'accés immediat dels centres docents, però sí, per exemple, els parcs infantils o les entrades dels centres universitaris. El 15 de juny del 2012, a una zona rural del Paraguai, la policia va intentar desallotjar camperols que havien ocupat la finca d'un terratinent. Van morir 11 camperols i 6 policies en uns fets que encara no s'han aclarit i que han portat 8 indígenes a la presó. Ara, des de la càtedra UNESCO de la UPC, s'han denunciat irregularitats i es presentarà un informe a les Nacions Unides. Juez. Investigadors dels drets humans de la càtedra UNESCO de la Universitat Politècnica presentaran a les Nacions Unides un informe sobre la massacre de 17 persones al Paraguai en el desallotjament d'una finca ocupada. La Fiscalia del País Sud-americà ha encausat a 54 supervivents per la mort d'11 camperols i 6 policies en el desallotjament d'un centenar de pagesos d'unes terres estatals a Coroguati. En l'actualitat, hi ha 8 persones a la presó que han protestat amb vagues de fam i 4 més estan arrestades al seu domicili. Els investigadors denuncien irregularitats en tot el procés que tindria per objectiu el canvi de govern tal i com es va produir després de la matança. El caso de la matanza que hubo el 15 de junio del año pasado, del 2012, derivó en la destitución del presidente electo. Y pusieron en Argentina y en todo el cono sur se habla de un golpe de Estado de facto. Pusieron al actual, digamos, e ilegítimo, he dicho ilegal, he dicho ilegítimo, presidente del Paraguay, Federico Franco. El 15 de juny del 2012, 17 persones eren assassinades a la finca Marina Cué en el seu desallotjament a instàncies d'un terratenent. Els camperols esperaven la regularització de les terres propietat de l'Estat. 7 dies després, el president del Paraguai, Fernando Lugo, va haver de dimitir i va ocupar el seu lloc l'ultraliberal i relacionat amb la multinacional de la soja, Federico Franco. Paraguai també va ser suspès cautelarment de Mercosur i UNASUR, organismes internacionals que exigeixen l'ordre democràtic. El màster de Relacions i Gabinets de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona ha convidat els investigadors de Nacions Unides per denunciar el cas de Coroguati a les portes d'un judici sense garanties processals. Lluitar contra l'exclusió social a través de l'esport és la intenció de les 3 jornades de judo amb nens de Terrassa i usuaris de Fopar. Una bona manera de trencar prejudicis i alhora promoure aquesta art marcial. Aprendre a practicar judo convivint amb usuaris de la Fundació Fopar. Aquesta forma part d'una de les 3 jornades de promoció de l'art marcial japonesa per a nois i noies de Terrassa que s'ha celebrat aquest dimarts al matí a les instal·lacions de Fopar. L'activitat, dirigida per Josep Floris, pretén que els alumnes comparteixin la pràctica del judo amb discapacitats de la Fundació, potenciant la inclusió social a través de l'esport. Quan els nens veuen i trenquen aquesta barrera, aquests prejudicis que podem tenir vers les persones amb discapacitat intel·lectual,
A l'esport és molt fàcil, és molt facilitador d'aquesta experiència. Ostres, quan et poses davant d'algú on has de compartir una passada en el bàsquet, alguna tècnica en el judo, la relació que tenies al teu cap canvia una mica. Està previst que un total de 160 estudiants de 4 centres educatius de Terrassa passin per Fupar a practicar judo. Pels alumnes és una bona manera de trencar la rutina habitual i conèixer un esport poc conegut a la ciutat. Hem après que el judo no és per ficar-se en lluites, hem après que el judo és per divertir-se. Ens han ensenyat a caure i a fer uns moviments de judo, per exemple, el rellotge i a saludar també ens ha ensenyat. El 26 de febrer i el 16 de març repetiran l'experiència. Comencem els esports amb futbol. Segona victòria a casa del Sant Cristòbal, que ajuda els parroquials a sortir dels llocs de descens per primera vegada aquesta temporada. Els homes de Rafa Bermejo van guanyar el Peralada per 1-0. Alegria entre els jugadors del Sant Cristòbal al final del partit, i no era per menys. La victòria per 1-0 contra el Peralada, un dels rivals de la part alta de la classificació, permet al conjunt parroquial sortir per primer cop dels jocs de descens aquesta temporada. Ara mateix, els de Rafa Bermejo són 14ens amb 21 punts. La primera aproximació en perill de la primera part la va fer Rubén, que després de combinar amb Javi Ruiz va provar de sorprendre Gallego. El Peralada també va disposar d'una bona ocasió de falta, però Dani del Río va estar molt ben col·locat per aturar el llançament de Mateo. Adrián García, abans del descans, va provar fortuna des de fora de l'àrea, però sense èxit. A la represa, el Sant Cristòbal va agafar el timó del partit i va anar descaradament a per la victòria. Rubén, amb un forxut, va estar a punt de fer l'1-0. I minuts més tard, era Adrián García qui rematava massa creuat. El gol local s'ensumava i aquest arribaria en una jugada embolicada que finalitzaria el defensa Jordi Torres en el minut 63. No vamos sobrados, la realidad es esa. Nosotros tenemos que luchar cada balón, luchar cada partido. No podemos permitirnos el lujo, como otros equipos, de bajar el pie del acelerador y tenemos que ir al máximo en todas las jugadas. Estos tres puntos nos hacen afrontar ya la segunda vuelta pues fuera de la zona de descenso, ¿no? Y pues el objetivo que nos hemos marcado siempre a primera vista es esto, salir de ahí abajo, y hemos salido. Tot i jugar amb un home menys per doble amonestació a Xavi Lordán, el Sant Cristòbal es va saber defensar amb ordre. Amb temps afegit, Carlos Chacón va tenir en les seves botes l'empat, però la seva acrobàtica tisora la va aturar del Río. Tres punts molt importants de cara a visitar diumenge al Montcada. I marxem ara a la Maurina, on el seu club de futbol ha recuperat aquest cap de setmana la normalitat esportiva. Les oficines i els vestidors continuen tancats per les esquerdes provocades per uns moviments subterranis, però s'han instal·lat uns mòduls prefabricats com a vestidors provisionals. Les instal·lacions del club de futbol Maurina Gara recuperaran la normalitat d'aquí a 2 mesos. Recordem que uns moviments subterranis havien provocat esquerdes de fins a 3 centímetres d'amplada en els vestidors i en l'oficina del club, deixant l'espai inutilitzat com a mesura de seguretat. Per poder continuar amb la normal pràctica esportiva, l'Ajuntament ha instal·lat fins a 7 mòduls prefabricats que serveixen de vestidors com a mesura provisional. Ara es prepara una actuació tècnica que consistirà en omplir el buit del terra dels vestidors per tal de seguir-los aprofitant. Malgrat els problemes sorgits, l'Ajuntament no s'ha replantejat posar en marxa el projecte establert fa uns anys que contempla la construcció del futur camp de futbol de la Maurina en uns terrenys del barri del Roc Blanc, propers a l'actual zona. Uns terrenys que també situen al costat del camp de futbol l'Institut de les Aimerigues. A veure, en aquests moments la situació és la que és. Elies està on està, està pendent de que també el Departament d'Educació, d'Ensenyament, faci alguna valoració si vol canviar-ho. I el camp de futbol està on està i de moment, en el mig termini, no està previst de canviar-ho. Però és evident que són temes que en algun moment es podria posar sobre la taula la relació que hi ha en aquestes dues instal·lacions. L'actual conjuntura econòmica fa impensable ara per ara el trasllat de les dues instal·lacions, tant l'esportiva com l'educativa, per la qual cosa seguiran amb la mateixa provisionalitat que fins ara. Ahir parlaven de la mitja marató de Terrassa, dels guanyadors de la prova i de les marques esportives, però avui volem mostrar aquesta cursa des de dins. Un dels participants, en Jordi Miquel, ens ha mostrat amb una càmera al cos i ens anima a fer-la l'any que ve. A la web, mitja Terrassa, no,
Aquest és en Jordi Miguel, un habitual de les curses de muntanya, però que aquest diumenge s'ha aventurat a fer-ne una d'asfalt i de l'exigència de la mitja de Terrassa. L'hem convençut perquè es col·loqués una càmera GoPro i ens expliqués la prova des de dins. Han curiosit alguns dels seus amics i companys de ruta de l'equip Pantaurells de Terrassa. Alguna que altra salutació més entre corredors i sortida. Primers 5 quilòmetres bé, passant pel control de xip i pel primer avituallament. Important hidratar-se bé, Jordi, abans d'afrontar les rampes més dures del recorregut. Avinguda Vallès i Avinguda Béjar, sobretot. Avinguda Vallès no s'acaba mai més i l'Avinguda Béjar tampoc. Quan vas cap allà sembla que sigui pujada i quan tornes torna a ser pujada. Dius, aquí passa alguna cosa. Ritme constant, gaudeix de l'ambient que es vivia també en alguns carrers com l'Avinguda de l'Abat Mercet. Hi havia trams que hi havia molta gent, la rampa estava rebentada de gent, allà davant de la natació també estava ple de gent, o sigui, no, hi havia un ambient maco. I demostra que és una persona que recicla, fins i tot quan corre. El Jordi controla el temps que porta i aprofita ja passat la meitat de cursa per prendre's un gel energètic per recuperar forces i afrontar els últims 5 quilòmetres. A la Rambla de Gara, la canalla i els grups de cultura popular ajuden a fer més suportable el tram final. Ànims a si mateix en el darrer quilòmetre. Vinga, va, que hi som! I objectiu complert, 1 hora 45 minuts i 48 segons. Comentar la jugada amb l'Eduardo. Pues mi el globo de la 30 me ha pasado al kilómetro 4, así. I trobar-se amb els amics i la família al final. Valoració? Bueno, de fet, era la primera cursa que feia d'asfalt i ja és durilla, la de Terrassa. Terrassa no és pla i realment és dur, són 20 quilòmetres, però bueno, hem anat fent. Hi havia molta gent pel recorregut i això anima, hi havia molta gent animant. Però bueno, hem acabat vius, o sigui, això és el que es tractava. Home, el Coprovin és maco, o sigui, hi ha temps de sobres, o sigui, és anar fent, mica en mica, i no, es pot fer, bé. Els castellers de Terrassa continuaran aquest any amb les mateixes persones al capdavant de la colla. Els Blau Turquesa han reelegit en l'Assemblea Ordinària Mario Pena com a president i Emili Cortés com a cap de colla. La junta directiva també la formaran el vicepresident Francisco Salazar, la secretària Anna Grifell i la tresorera Gemma Pous. En l'apartat tècnic, els castellers de Terrassa tenen l'objectiu de consolidar els castells de 8 aconseguits l'any passat i afegir noves construccions. Es treballarà especialment els 3 i els 4 de 8 i els 2 de 7, tres castells que volen aixecar de cara a la Festa Major de Terrassa. Doncs amb aquestes imatges dels castellers els diem adéu. Recordin que tindran més informació al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i que passin una bona tarda. Fins demà.